L'Ajuntament d'Alzira, a través de la Regidoria de Serveis Urbans, ha acabat de modernitzar el control dels caudals del barranc de Mallagràcia, el barranc Fosc i també del Racó. En estos tres sensors completarà el que són els 11 sensors que tenim en tot el que és el casco urbano, que mos controlen el caudal de l'auia que embarrancada mos entra en la red de l'alcantarillat del nostre poble. La modernitat la tenim per això, per a gastar-la, i l'empresa Àuies de València, junt amb l'Ajuntament d'Alzira, ha fet possible que estos 11 sensors mos puguen avisar de quanta àuia va entrar en l'alcantarillat i, per tant, va aflorar per lo que són els imbornals quan tinguem ixes barrancades que de moment estem tenint, i podrem tindre un control molt més clar i avisar més pronte a veïns que puguen sofrir aquest tipus d'anomalies.